molt positivament. Hem de tindre clar que bé, la gent ha valorat molt positivament les polítiques que s'estan fent des de la Generalitat i els ajuntaments que estem governant han reconegut que hi ha una altra manera de fer política, que és una altra manera de fer política totalment viable i política al final pensar per a les persones. Per tant, ens han recolzat, hem reforçat, hem sigut reforçats de les eleccions locals i autonòmiques i bé, per primera vegada hem aconseguit situar una persona, una diputada valencianista a les Corts Generals que puga portar la veu dels pobles de Castelló i que puga reclamar totes aquestes coses que ni PP ni PSOE en tants anys han tingut en compte, tots els reclams dels pobles de Castelló.